quiero protegerme, soy personal que, bueno, que está en riesgo constante, y entonces me parece que es una buena forma de protegerme, proteger al resto de la población también. Creo que debemos cooperar también para salir un poco de este lodo en el que estamos metidos, y si no cooperamos, si no nos vacunamos, va a ser muy difícil que podamos salir. Visc amb la família i estic sovint amb la meva àvia. Per evitar el risc de contagi, jo crec que la millor opció és confiar en aquesta vacuna, en tot el que es pugui. Ha sigut tot un èxit, la veritat és que s'està vacunant moltíssima gent. Si no, vull dir, si no es vacuna més és perquè tenim que anar al ritme que arriben les vacunes, però ha sigut una bona rebuda. En el centre en concret s'ha vacunat molts professionals i de tot arreu que poden venir cap aquí a vacunar-se, la veritat és que tenim esta llista d'espera. Sí, jo em vaig vacunar el primer dia i si tot va bé, el dilluns de la setmana vinent em posaré la segona dosi. L'experiència de vacunar-me jo crec que la vaig viure com una oportunitat. És veritat que feia cert respecte, no? És la primera vacuna, però jo crec que és l'única manera que tenim d'acabar amb això. Entrar una mica de nervis i felicitat, realment és això, no? Que és com veure aquesta llum al final del túnel i veure que estàs contribuint en això. O sigui, com sentir-nos alleujades, no? De dir, bé, estem en primera línia i en part doncs, ens protegirem dels primers, després de les residències, que és un grup que evidentment s'ha de protegir. En aquest centre s'estan vacunant els professionals X de la DAP Costa Ponent. Dintre de tots els punts que ha posat el departament a tota Catalunya, nosaltres som un dels punts i aquí rebem totes les vacunes que es posen en tot aquest territori que us he dit. Vull dir, nosaltres bàsicament abarquem el territori d'Hospitalet, Litoral, i rebem les vacunes de l'Hospital de Bellvitge, del Brogi, de l'ICO i de tots els professionals X de l'atenció primària. Nosaltres des d'aquí doncs tenim un grup d'administratius que van trucant i van programant aquestes vacunes. Vacunem de dilluns per la tarda a diumenge al migdia i tenim pràcticament tots els dies plens per posar la vacuna. S'estem vacunant entre uns 80-90 al dia. Potser al principi de tot la gent no estava molt convençuda, però la veritat és que almenys amb la vacuna que tenim ara hem tingut molta informació i jo crec que ens ha servit per convèncer-nos que sí que ens hem de vacunar. Ha sigut una formació bastant extensa, és una formació de 2 hores i mitja aproximadament, i bé, ens expliquen com reconstituir la vacuna, com actuar si en el cas que algú fes una reacció al·lèrgica. Realment una oportunitat per conèixer més sobre aquest virus, sobre les reaccions adverses que podia generar el fet de posar la vacuna, i bueno, un aprenentatge realment que després hem posat a la pràctica. Bé, era una vacuna nova que no coneixíem, que sobretot és molt especial a l'hora de treballar, de conservar-la, i bueno, doncs fer-ho bé i arribar al màxim de població possible. El més difícil de coordinar és quan tens més gent que vacunes, que és una mica el que està passant aquests dies. Nosaltres cada dia tenim una llista d'un número múltiple de 5. Què ha passat? Que algun dia ha fallat algun professional o bueno, alguna cosa. Tenim una llista de professionals que estan molt, molt a mà i estan molt a prop, que diuen, escolta, si s'obre una vacuna, i és el que fem, nosaltres igual a les 6 i mitja de la tarda truquem i diem, mira, tenim per 2 professionals, bueno, doncs mira, apunta, fulan, i venen. Cap dia, des de fa ja, bueno, des del principi, no hem tirat cap dosis. Que jo crec que és important, que ens l'hem de ficar, que és l'única manera que tenim per acabar amb aquest virus. Ens hem de protegir i hem de protegir els altres. És la nostra responsabilitat no transmetre la malaltia, ni a les nostres famílies, ni als nostres malalts. Bueno, jo penso que és una esperança, no?, que tenim d'acabar amb aquest virus, i la veritat que molt contenta de poder ser un dels primers que em vaig vacunar. Veus que si anem de pressa a vacunar podem tenir un final, si no és que el final jo veig que no arriba de cap manera, vull dir, jo crec que amb la vacuna sí.